Amb molta atenció. Així segueixen els assistents les demostracions dels tastets que es realitzen periòdicament al punt Òmnia Gis Arrels del barri de la Torrassa, a l'Hospitalet. És el moment de presentar els blocs dels participants, com la Maria, una àvia de 74 anys, molt activa i apassionada per l'esport. A la seva pàgina ens descobreix d'entrada com va ser l'experiència de llançar-se en paracaigudes. També ens explica pas a pas com fer una taula d'exercicis i fins i tot ens comenta alguns consells per seguir, si ens interessa, la seva particular recepta per a l'eterna joventut. Aquest és un exemple, però què són els tastets? Són sessions portades a terme per les persones participants al Punt Òmnia i intercanvien els seus sabers. I llavors ho plantegem sota aquesta denominació de tastet perquè la paraula ens agradarà molt, però és molt senzill i és una cosa molt clàssica que sempre s'ha portat a terme. O sigui, un grup de persones, o sigui, tu saps això, doncs una cosa ben comú de tots els coneixements. És la prova de foc, és el millor examen. Explicar-li al teu company, a la teva companya, el que has après. Bàsicament per posar en coneixement els coneixements de forma compartida, però per la presa d'autoconsciència. La persona, aleshores, quan és capaç d'explicar-li a algú, o sigui, se n'adona, a més, és aquesta presa de consciència el que preteníem amb els tastets. Se n'adona de què sap i de què pot explicar-ho. Yo he empezado en el blog principalmente como protesta por algunas cosas que veía que no me gustaban. Bueno, posteriormente ya también me he aficionado un poco a hacer las fotografías estas en tres dimensiones y panorámicas. Pero ahora lo que quiero a ver si alguien preguntando así me ayuda que cuando hago estas y las envío a alguien pueda verlas, como has visto, que vayan girándose, o sea, panorámicas virtuales. El meu blog, o sigui, parla del que és la marqueteria, que és un art una mica deixat pel preu que comporta, o sigui, fer mobles decorats amb el que és la marqueteria, i bueno, doncs, una mica així s'amater i estem, o sigui, fem un grupet que donem classes entre nosaltres i fem marqueteria, o sigui, molt manual. I bueno, amb fustes tenyides o fustes naturals, però bueno, confeccionem una sèrie de quadres i dediquem el temps lliure que tenim a explicar una miqueta el que és la marqueteria. Jo faig videotutorials sobretot de Photoshop, explico com es fa una cosa determinada, no? Llavors penso que és interessant perquè és un videotutorial, n'hi ha molts, però és vist des d'un punt de vista d'un autodidacta com jo, que sé els problemes que he tingut per aprendre en videotutorials. L'altre, he volgut veure això de WordPress, a veure com anava, i és una mica, dic que és un d'actualitat, i ara l'estic dedicant bastant a posar GIF animats, que és un hobby meu dintre de la informàtica, i estic posant els GIF animats que estic fent. M'agrada bastant viatjar, m'agrada l'excursionisme, llavors doncs, el que he fet és un blog sobre l'excursionisme. L'excursionisme que fem aquí a barri de la Torrassa, el grup de la XIC, que és la xarxa d'intercanvi de coneixements, on fem una sortida cada mes. Llavors, doncs, jo, després de fer l'excursió, doncs em dedico a fer una mica de ressenya de tot el que ha sigut l'excursió del dia, i unes quantes fotografies, i a part doncs, intento també fer un àlbum de fotografies a Picasso, i el penjo també al blog, de manera que
el que vulgui saber més de totes les imatges que s'han fet, doncs dintre del blog de Picasa ho poden veure. En aquesta jornada de tastets hem comprovat que a aquests blocaires idees no els hi falten i que, si volen, tenen molt camí per fer.